Palamós va celebrar durant 3 dies la Laser Europa Cup, única prova del circuit europeu que es disputa a Espanya i que va comptar amb 211 tripulacions de 15 països distribuïdes d'una banda entre les classes olímpiques Làser estàndard i ràdial femení i per una altra Làser ràdial masculí i 4.7. Aquesta era la primera vegada que una prova de la classe Làser Europa Cup es disputava en aigües de la badia de Palamós. L'Europa Cup és un circuit format per 19 regates distribuïdes per tota Europa, amb llocs tan destacats al món de la vela com Kiel-Warnemund a Alemanya, Cascais a Portugal, Malcesine a Itàlia o Lugano a Suïssa. Palamós, que també compta amb gran tradició en vela olímpica i lleugera amb l'organització de regates com la Christmas Race i el Vila de Palamós Optimist Trophy Nations Cup, va ser triada per formar part d'aquest exclusiu circuit de la classe Làser. Una gran oportunitat per als joves regatistes catalans per posar-se a prova amb rivals de molt nivell d'arreu d'Europa. Doncs per mi és molt important poder venir aquí, m'encanta navegar i poder participar en una Europa Cup amb gent d'altres països i tot, i veure el nivell que hi ha també és important per poder anar als europeus i no sé, trobo que està molt bé. Entre els regatistes presents a Palamós hi havia noms il·lustres de la vela com el voltamundista Guillermo Altadill, la campiona del món en Yngling i olímpica a Pequín 2008 Mónica Azón, o els també olímpics José Luis Doreste i Miquel Noguer. Bueno, si hubiera más viento sería más optimista. Con poco viento normalmente me arrastro un poco, o sea que estaré contento si me muevo por la mitad. Es la primera vez que nos enfrentamos con gente mucho más joven y yo creo que es una oportunidad buena para aprender de ellos. Bé, de fet, tornar a competir a Palamós després de tantes Christmas Race que hem competit en classes olímpiques és un sentiment molt especial i bueno, el camp de regates m'agrada molt, és un bon camp de regates i estar amb Làser, una embarcació individual que sempre he vingut a competir amb 470 o Yngling, que eren embarcacions dobles o triples, doncs bueno, un nou repte amb el que fa ja 2 anyets que estic competint i molt divertit. El vent li va costar bufar durant les 3 jornades de competició, però no va poder impedir que els regatistes es fessin a la mar per lluitar per un títol europeu que finalment es van acabar emportant Rafael de la Hoz en Làser 4.7, Alexander Denisiuc en Làser estàndard i Sebastian Schneider en Làser ràdial. El proper mes de desembre, Palamós tornarà a ser el centre nacional de vela amb la disputa de la Copa d'Espanya de 29er.